Són les 11 del matí. D'aquí a mitja hora s'espera la comitiva judicial que hauria d'executar el desnonament de l'Alejandro, però fa més d'una hora que desenes de persones es concentren aquí, al carrer d'Estruc, davant de la porta, per mirar d'evitar-lo. Ell, mentrestant, és a dins de casa, esperant amb neguit el desenllaç de tot plegat. Alejandro, ha arribat el dia, no s'ha pogut aturar abans, això, en els jutjats. Com es troba avui? Ja des de que m'he aixecat ja l'estómac ja ballava, tot balla. Vostè sap que avui poden venir i el poden fer fora de casa. No sé què li passa pel cap avui. Pues em mou el cap que si hi hagués llei de veritat, això no ho permetiria. És que no sé ni com s'ha arribat a aquest extrem, perquè jo he pagat, pagava, i tot bé. Ha preparat alguna cosa per si ha de marxar o vostè està preparat? No, això no es pot preparar. Si fa 4 dies i arribes i dius, bueno, pues, me'n tinc que anar, me'n fotré això, allò, l'altre, patim, patam, i ja està tot arreglat. Però què me tinc que portar? A on i com? És que és això. Martí, hem arribat aquí perquè finalment el recurs que es va interposar per intentar frenar aquest intent de desnonament no ha prosperat. Què ha passat? El jutge no ha acceptat el recurs, tot i que l'Alejandro té el grau de vulnerabilitat acreditat per serveis socials, i no ho entenem. La nostra intenció és negociar amb la propietat. Aquesta propietat és un gran tenidor que té tot l'edifici sencer i que no ha volgut negociar per un contracte ni tan sols a preu de mercat. Per tant, l'únic que queda avui és frenar-ho a la porta, eh? Sí, sí, nosaltres, evidentment, hem fet convocatòria a tot el barri, està aquí defensant l'Alejandro, perquè la lluita d'Alejandro és una lluita de tots. I confiem en això, en la solidaritat veïnal, com sempre. De moment no hi ha dispositiu policial, però això no vol dir res. Hem vist en molts altres desnonaments que si la comitiva judicial és beligerant i demana dispositiu policial, el Departament d'Interior munta dispositius policials. Què et sembla aquesta gentada? No sé si t'ho esperaves. No, en sèrio no, perquè hi ha gent que conec, però molta, no sé. Alejandro, aturat, com ha rebut la notícia? Ai, mira, em va fer el cor rum-rum i mira, molt content. I ja aquesta cosa al cap, ja esperar que marxi. Ara seguir treballant en aquest cas i intentar veure si aconseguim que la família Urpí, propietària de tot aquest edifici i de moltes altres propietats, s'assegui a negociar un lloguer. Tot i els diferents decrets que han anat sortint, l'últim, el 37-2020 de l'estat espanyol, segueix havent-hi desnonaments que no s'aturen, segueix havent-hi desnonaments de gent vulnerable, com l'Alejandro, que no s'han aturat, i per tant, tot el moviment per l'habitatge fa temps que estem demanant que, com a mínim, fins que acabi l'estat d'alarma, s'han d'aturar tots els desnonaments sense excepció.